dia. Fa molt que no penjo cap cançó de bressol. Bé, el grup de mares que acompanyo amb el TAT, doncs m'ho van preguntar l'altre dia i bé, se m'ha ocorregut. Al final el que els hi passa és que se'ls fan molt agudes les cançons de bressol clàssiques. Tenen a vegades unes tonades o uns tons que no ens fan sentir còmodes i a gust, a part de que a vegades doncs, les lletres tampoc ens arriben i ens costa recordar-les. I bé, doncs per tot plegat, doncs una versió del Bona nit de Rosa Escobert amb una lletra doncs, més actual i canviant alguns trossets perquè pugui ser més greu, pugueu estar més còmodes i també pugui percebre la criatura, no? Aquests to suau per al descans i a banda es mantingui una mica l'essència de la cançó. Bona nit, tot està dormit i la lluna ja ha sortit i els estels omplen la nit. El carrer està aturat, l'activitat ha parat, tot està ben tranquil i tu ets dins del llit. Bona nit, ja pots tancar els ullets, que la mare és aquí, cantant per anar a dormir. Tu descansa tranquil o tranquil·la, que tinguis un bell somni, que tinguis un bell somni. Si no volem anar tan amunt, tu de posa tranquil, estirat o estirada al teu llit. I després el tararà, que al final podem estar estona i estona amb el tararà o anar compaginant, i és aquest tararà suau també el que va relaxant. Tararà, doncs això, anar amb aquesta veu suau, gronxant, amb la nostra veu, vaja, el nostre to, que estiguem còmodes, amb presència, sobretot amb molta presència, tant a la veu com al contacte. Pot ser una mà suau sobre la criatura estirada, pot ser els nostres braços. I res, doncs